Miriam, Pink, Next, Dash, Correspondència, Unió, Nus, Connexió. Tots, per naturalesa, estem lligats a un cordó que involuntàriament a l'hora de néixer se'ns tanca. Explica la llengua que tot nadó deixa un fil lligat al canell i que alhora aquest està lligat a altres canells d'aquelles persones que estem predestinades a conèixer. Aquest fil es pot escurçar, embolicar, però mai es trencarà. Perquè conscient i inconscientment a tots ens ho conforta saber que a l'altra banda del fil, algun lloc d'aquest petit món, hi ha algú que eternament estarà lligat a nosaltres.